La setmana passada coneixíem la comunitat d'instagramers de la Seu d'Urgell i un dels components és el David Manzanera. Ell també és al Twitter i es presenta com a fotògraf aventurer i pro-saharaui. Ens ho expliques? Fotògraf perquè, a part de que m'he dedicat a la fotografia, doncs m'hi segueixo dedicant d'una manera no tan professional, però m'agrada molt i és una part de la meva vida que està molt integrada en mi. Aventurer perquè amb aquesta vida avui en dia ets un aventurer, només per sortir al carrer i poder anar a treballar, però perquè m'agraden els reptes una mica més enllà de lo normal, complicar-me la vida una mica. Però saharaui penso que és evident perquè estic a favor dels drets humans i a favor dels drets dels saharauis que ara estan exiliats allà al desert d'Algèria i penso que se'ls ha de recolzar d'alguna manera i se'ls ha d'ajudar. Des de pensaments normals i diaris fins a enllaços de notícies que penso que poden ser interessants, fins a consells, doncs, com deia abans, sobre fotografia o alguna actualitat sobre el Sàhara, que és una de les coses que la gent no té molt en ment, i intento donar-la a conèixer. Bàsicament són expressions i sentiments. Ens aconselles un perfil a seguir? Jo us aconsellaria seguir, evidentment, doncs, el perfil de Twitter de Sahara Resiste, perquè és la manera que estareu més informats i més actualitzats sobre el conflicte saharaui i sobre el que està passant tant al Sàhara com al Sàhara ocupat a lo que és la costa africana.